Té la paraula la senyora Georgina Arderiu, secretària general d'Hisenda i presidenta del jurat dels Premis. Bona tarda. Honorable vicepresidenta, senyora directora de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, autoritats, familiars de l'Alfons, Mabel, Alfons, amics i amigues. En primer lloc, felicitar l'Escola Pública de Catalunya per aquesta convocatòria dels Premis Alfons Ortuño corresponents a l'any 2014. I al mateix temps agrair a la seva directora i a l'honorable vicepresidenta que per segona vegada em concedeixi l'honor de presidir aquest jurat. També vull felicitar els autors dels nous treballs finalistes per l'elevada qualitat de la seva feina i agrair també la participació als autors de la resta de treballs que en aquesta ocasió no han arribat a la final, encoratjar-los perquè continuïn participant en futures edicions. Gràcies també a tots els que col·laboreu en l'organització i gestió d'aquests premis perquè ens ajudeu a mantenir viva i a honorar la memòria del nostre benvolgut Alfons Ortuño. La directora ens ha parlat més abastament d'aquesta segona edició dels premis i de la importància de l'escola com a eina bàsica per a continuar avançant en la formació i en la recerca, orientades a la innovació i l'excel·lència en el funcionament de les administracions públiques de Catalunya. Jo intentaré fer una breu semblança de l'Alfons Ortuño, centrant-me aquest any en ressaltar les seves qualitats personals en el desenvolupament de la seva tasca a la Generalitat de Catalunya. Tot i que bona part de vosaltres coneixíeu molt bé l'Alfons i la seva trajectòria professional, va passant el temps i els més joves o els que no vareu tenir la fortuna de treballar al seu entorn us preguntareu qui era l'Alfons Ortuño i per què aquests premis porten el seu nom. L'Alfons Ortuño i Salazar va ser una persona dedicada professionalment en cos i ànima a millorar el funcionament de les administracions públiques de Catalunya i a impulsar el desenvolupament del seu sector públic empresarial amb una actitud constant de servei a la institució i al país. Va néixer a Oriola i de jovenet va venir a treballar a Barcelona a cursar els seus estudis de Ciències Econòmiques a la Universitat de Barcelona, en la que després va exercir la docència, que no va voler abandonar mai del tot, malgrat que les seves altes responsabilitats públiques no li deixaven gaire temps, però a ell li agradava molt transmetre els seus coneixements i experiències als joves estudiants. Va començar treballant a la Secretaria Tècnica de l'Ajuntament de Barcelona, per passar després al Departament d'Economia de la Generalitat, on va desenvolupar els càrrecs primer de director general de tributs, després de director de pressupostos i finalment de secretari general. Van ser 23 anys en els que va anar afegint coneixements i experiència a la seva intel·ligència natural, contribuint de forma extraordinària a la millora de la gestió de les finances públiques i de l'organització i el funcionament de l'àmbit econòmic i financer del sector públic a Catalunya. Finalment, va dedicar els seus últims esforços a la Sindicatura de Comptes. Difícilment, uns premis destinats a reconèixer les actuacions d'innovació i bones pràctiques en matèria de gestió pública a les administracions públiques catalanes poden portar un nom tan encertat. L'Alfons era un defensor del sector públic, com a eix vertebrador d'una societat equilibrada i justa, i estava plenament convençut de les possibilitats de millora permanent del seu funcionament, que promovia i impulsava dia a dia amb la seva empenta i el seu lideratge. Era un defensor de la necessària complementarietat entre el sector públic i el sector privat per generar qualitat de vida i benestar. Va ser tot un referent de bones pràctiques per a moltes promocions de funcionaris i d'alts càrrecs i va gaudir de l'admiració de tots. Això ho va aconseguir gràcies a la seva capacitat de saber escoltar els demés, que li permetia fer una anàlisi acurada de la situació per poder donar la resposta adequada als problemes o consultes que se li plantejaven. Han passat 10 anys des que ens va deixar i encara les persones que el vam tenir més proper ens en recordem sovint i ho comentem entre nosaltres. Moltes vegades, quan no trobem solucions satisfactòries als problemes importants, pensem en l'Alfons. Què faria l'Alfons? Pensem que amb ell tot era més fàcil, perquè tenia una certa clarividència i la virtut de convertir en fàcils les situacions difícils. A mi em passa amb freqüència, i més darrerament en la situació que estem vivint com a país, com a nació, que intenta construir el seu estat.
quan des de la meva responsabilitat professional actual de construir una veritable agenda pròpia em trobo amb obstacles difícils de superar. És quan em pregunto què faria l'Alfons i moltes vegades m'ajuda a avançar. L'Alfons era també una persona treballadora, rigorosa, honesta i austera, que treballava en equip i gaudia d'una gran legitimitat davant dels seus col·laboradors i companys. No necessitava donar gaires ordres, perquè li agradava compartir i consensuar més que imposar. L'honestedat, que ha de ser una premissa fonamental en el comportament de qualsevol càrrec públic, era una de les seves virtuts més destacades. Malauradament, en l'actualitat ens trobem amb massa exemples de responsables polítics i figures rellevants del món econòmic i social que sembla que no ho entenen així, que no destaquen precisament per la seva honestedat. Tots tenim referents al llarg de les nostres vides i alguns, els més privilegiats, tenim la sort d'haver tingut un mestre. El meu va ser l'Alfons Ortuño i en alguna mesura continua sent-ho. Gràcies a tots.